Benvingudes al Club Egara. Ambient molt festiu al Club Egara, motiu del European Mamis Hockey Festival, una iniciativa que naixia ara fa 6 anys al Pla del Bonaire i que ja ha assolit un nivell participatiu plenament consolidat. Un model d'èxit que es tradueix en una xifra, unes 350 jugadores no s'han volgut perdre aquesta gran celebració esportiva de caràcter totalment lúdic amb la pràctica de l'hoquei com a nexe d'unió. Jo penso que hi havia un buit en el món de l'esport per aquesta categoria, perquè les mamis, les dones, quan som grans deixem de fer esport amb els nens i esport d'equip ja és impensable. Però clar, ara volem fer coses, llavors ha sigut un boom. Sí, sí, muy bien, sí, está muy bien organizado y el club también está estupendo, todo está muy bien. Y lo que tienen, sí, sí, o sea, el hockey mamis, yo llevo jugando a hockey toda la vida, pero el hockey mamis es lo mejor. O sea, hay vida después del hockey de división de honor y todo. Y este hockey es mucho mejor. Desconectar un poco de la rutina que tenemos todas, pues nuestra vida también, el trabajo, la familia. Y bueno, es un poco un fin de semana de regalo para nosotras, esperado pues todo el año casi. A la competició d'aquest any hi han participat un total de 32 equips, 5 de catalans, 13 de la resta d'Espanya i 14 procedents de Bèlgica i Holanda. Durant tot el cap de setmana, les participants han competit amb les TIC, però també han realitzat diverses activitats complementàries com sessions de zumba, exhibicions coreogràfiques o concerts. És que tot és positiu, és increïble, tot és positiu. Bueno, només veure les cares, només passeges per aquí, veus les cares que fan i dius, no, és que s'ho estan passant bomba, aquestes. Vull dir, l'input més positiu no pot ser. Te reciben con mucha alegría, con muchas ganas de jugar, de conocer otros equipos, de practicar el hockey, de divertirnos, de bailar, de pasarlo muy bien. Com a novetat, el torneig ha servit per estrenar el camp 3 de les instal·lacions del Club Egara. Un cop més, l'esport i la diversió s'han tornat a trobar per conviure de forma alegre durant tot el cap de setmana.